Em dic Agnès, tinc 36 anys i tinc les dues cames amputades per les tíbies a causa d'una varicel·la. Vaig tenir una púrpura fulminant quan estava a punt de fer 3 anys. Amb els parells d'hospitals que vaig estar ens recomanaven a un ortopèdia o un altre i vaig estar provant. Sí que és veritat que ha evolucionat molt el món de l'ortoprotèsica i al principi era molt més rudimentari. Tenim una capacitat d'aguantar dolors i coses amb les cames que et penses que les has d'aguantar, no? Perquè és el que és, però no és així. I un senyor em va parar pel carrer, que li faltava la cama, i em va dir que venia aquí i jo sense pensar-m'ho vaig venir. Just m'havia de fer unes pròtesis i vaig venir per aquí en una setmana i aquí m'he quedat. El que més em va agradar és que al ser amputat segurament entendrien dolors o coses que els deia que em passaven, que potser una altra persona no ho entendria, no? Perquè ells ho deuen haver viscut amb les seves carns. I el bon rotllo, el tracte familiar que hi ha aquí, això em va encantar. També perquè això és com entrar a casa i entre, bueno, aneu a fer el cafè i us comenteu i tu com fa que estàs aquí, què t'ha passat, i això la veritat que molt bé. Sempre molt bona relació amb tothom. Bueno, és que sempre em viu tothom aquí, jo directament. L'altre dia em va parar un senyor gran també al supermercat perquè em veuen que camino bé i tot, i just em va parar un senyor per explicar-me que tenia un amic, que ja era gran, que al tractor se li havia endut la cama i amb un paper li vaig apuntar el nom de l'ortopèdia, el telèfon i tot, que vingués aquí. Sí, sí. Sempre ho recomano, de veritat.